Test, desde CGT estem valorant la incidència de la vaga de Catalunya. Tenim constància que la incidència de la vaga és un tant per cent elevat a la província de Lleida, encara que no tenim dades de l'afectació de la resta dels centres de treball de les altres províncies, encara. Un exemple seria el centre de treball de Lleida, amb un 75% d'afectació, o el centre de Mollerussa, amb un tant per cent també molt alt d'afectació, com a Cervera. Des de CGT comentar-vos que fem aquesta vaga amb l'objectiu de posar-nos aquest expedient de regulació, ja que considerem que hi ha l'afectació molt dura als treballadors i treballadores productives dels serveis de les oficines. Aquesta reducció de jornada i salari dels equips de producció afecta directament a la capacitat productiva dels treballadors i, per tant, a la generació d'ingressos. Si disminuïm la generació d'ingressos, el que farem serà ficar en risc tots els llocs de treball la xarxa SL i l'empresa de serveis Unió de Pagesos. I bueno, passo el micro al meu company, l'Antonio Muñoz, que us explicarà una mica més del conflicte. Molts de vosaltres ja sabeu del conflicte, no és ara, aquest conflicte ja fa més de 2 anys que dura. Aquest conflicte ha arribat a aquest extrem perquè el que fa més de 2 anys que se'ns ha dit que s'havien aplicat una sèrie de mesures per solucionar un problema que era conjuntural, sempre deien que era conjuntural, en realitat és un problema estructural que no està resolt. Ens van aplicar una quita salarial l'any 2012. Aquesta quita salarial no va servir per solucionar la situació i l'any següent, el 2013, se va fer un descuelgue de conveni, una inaplicació de conveni, per intimidar la representació dels treballadors i així aconseguir que es negociés un nou conveni a la baixa, rebaixant els salaris dels treballadors d'una manera indefinida i permanent, baixant les taules salarials i retallant condicions laborals, com per exemple antiguitats, com per exemple subvencions a la llar d'infants, com per exemple les compensacions de les baixes per malaltia, etc. Totes aquestes retallades també se'ns va dir que eren per solucionar el problema que teníem, que era un problema conjuntural, perquè l'any passat el problema era la retallada amb els fons del contracte global d'explotació i també la retallada en obra pública que afectava directament a la generació d'ingressos per serveis d'assessorament afectats per expropiacions. Doncs bé, ens trobem ara a 2014, tenim, diguem, els treballadors han fet la mateixa aportació econòmica a l'empresa, entre cometes, que l'any passat, és a dir, les taules salarials es van rebaixar l'any passat, aquest any continuem tenint els salaris igual de rebaixats, per tant estem entregant la mateixa partida de diners pel sanejament de l'empresa i en canvi se'ns diu que no és suficient, que fa falta una altra aportació, aquesta vegada aplicant un ERO temporal en reducció de salari i de jornada de treball. Que curiosament aquest ERO temporal, tal com s'ha plantejat per part de l'empresa, el que fa és aplicar una reducció del 50% de jornada i salari a 29 treballadors, un 30% a 26 treballadors més, i tots aquests treballadors són dels equips de producció. Els equips de producció són, en casa nostra, els tècnics i els administratius que atenem directament als clients i que som els que generem amb la nostra activitat professional els serveis que l'empresa factura. És a dir, curiosament, la reducció en salari i jornada als equips directius i la resta de treballadors són del 12%. Per això ha comentat la companya Rosa, que realment la nostra preocupació és que ara ja no està en risc tan sols una nova rebaixa o retallada de les nostres condicions laborals i salaris, sinó que en realitat el que està en joc és la continuïtat dels llocs de treball, perquè realment s'està afectant la possibilitat que tenim de generar ingressos. Els ingressos que s'han pressupostat aquest any, per suposar que són imprescindibles, per fer viable l'empresa i perquè l'any que ve puguem continuar tenint tots feina. Curiosament, AgroXarxa és una empresa en la qual no hem tingut una baixada substancial del número de clients i comandes i pedidos, així com sabeu, per desgràcia, amb la crisi actual, moltes empreses
que no tienen que no tienen ventas, que han perdido clientes. Nosotros continuamos, y eso se ve cada día, por ejemplo, pues en la campaña de Dulce, que estamos a punto de acabar, que acaba el día 15, que hay una gran afluencia de clientes a las oficinas y que incluso estem tenint nuevos clientes que vienen de entidades bancarias que abans feien les gestions y que ahora, por la complejidad que tienen, no les están fent. En resumen, la viabilidad de la empresa por la falta de ingresos o por la falta de clientela no está en riesgo, pero sí que está en riesgo la viabilidad de la empresa si el personal que es el que presta los servicios a los clientes no está en el seu lloc de treball. Difícilmente puede asegurar que es pugui prestar el servei quan els tècnics, una gran part dels tècnics, tindran una reducció entre el 30 i el 50% en la seva jornada laboral. A més, cal tenir en compte un altre fet, que és, donada la estructura del personal, de la massa social de treballadors d'Agroxarxa, actualment a les oficines de prestació de serveis hi ha una majoria de personal que són, diguem, el treballador tipus és dona, a més amb fills, amb reducció de jornada per tenir cura de fills, i que aquestes dones són les que actualment, en la seva prestació laboral, amb reduccions que poden oscil·lar entre el 60-70% de la jornada normal, estan fent la seva feina, estan desenvolupant les funcions de la seva activitat professional i que, lògicament, amb una mesura d'aquestes, també rebran l'impacte. Amb això el que volem dir és que hi ha una majoria de persones i treballadores que estan en aquestes circumstàncies que, per tant, realment el cost salarial seu és reduït. És a dir, no és la massa significativa, no?, que és el problema. El problema és, com ja venim assenyalant de fa temps, que tenim una estructura jerarquitzada, una estructura que no s'ha adaptat als nous temps, una estructura que considerem que és insostenible en aquestes circumstàncies i que el cost econòmic d'aquesta estructura és el que està posant en risc. Llavors, l'empresa, servint-se o valent-se de la reforma laboral, intenta utilitzar les prerrogatives o les capacitats que li permet aquesta reforma laboral del PP, intentant salvar l'estructura a costa del dany causat sobre el salari, sobre les nòmines dels treballadors que atenen directament els clients. Per tant, el que nosaltres diem és que hi ha altres maneres de salvar la situació, hi ha altres mesures que es poden aplicar i que aquestes mesures han de ser discutides i parlades amb els representants dels treballadors i no com s'ha fet fins ara, que el que s'ha fet s'ha presentat des del punt de vista de la direcció l'ERO temporal com l'única mesura possible, factible i viable, quan el que hauria d'haver passat és que hi hagués hagut un debat previ, un debat en el qual, conjuntament amb tots els representants dels treballadors, s'hagués decidit quines són les mesures més adequades, que possiblement no sigui una sola, sinó que siguin una o dues, potser tres, i en quin percentatge i en quina intensitat s'havia d'aplicar cada una d'aquestes mesures. Aquesta és la situació que tenim a hores d'ara. Llavors, la secció sindical de la CGT sempre han mantingut el mateix discurs des de fa molts anys. Entenem que el que se planteja o se presenta com un problema conjuntural d'aquest any no és tal, és un problema estructural, que cal actuar sobre les causes del problema i en vistes que el divendres passat a sol·licitud dels treballadors hi va haver una conciliació d'aquest conflicte laboral a la Direcció General de Relacions Laborals de Barcelona, on l'empresa se va presentar amb una delegació d'una persona del Departament de Recursos Humans i on no hi va haver cap mena de voluntat de diàleg. Com dic, el que és la conciliació, aquesta conciliació que va ser sol·licitada pels representants dels treballadors, perquè des que havíem enviat la comunicació de convocatòria de vaga a l'empresa no havíem rebut cap mena de resposta d'ells, i en aquesta mediació, la proposta que van fer els representants dels treballadors de la secció sindical de CGT va ser que
retiraríem la convocatòria de vaga si l'empresa no presentava la proposta d'ERO i dissolé la mesa negociadora, la comissió negociadora, i s'avenia a negociar amb els representants dels treballadors totes les mesures alternatives possibles que entenem que poden ajudar a solucionar l'actual problemàtica sense afectar la capacitat de generar ingressos. Com torno a repetir i insistir, afectar la capacitat de generar ingressos és tenir pa per aquest any i l'any que ve misèria. I per això requerem la nostra... No sé si voleu afegir algun aspecte, alguna qüestió més. Jo rapidíssim, que soc el que menys vinc aquí. Des de CGT de Catalunya sabeu que cada vegada estem més presents en tots els conflictes, hi ha un motiu, i aquí ja el veieu, que és que quan l'altre tipus de sindicalisme no serveix és que surt un altre sindicalisme, que és el que està més amb els temes, amb el dia a dia, i el que no entra en aquests pactes que estan buscant empresaris com els de Groxarxa. Nosaltres cada vegada tenim més presència, és una cosa que segur que aquí a Lleida també passarà per les circumstàncies que estan passant. I l'únic que penso jo és, per mi aquest problema, nosaltres hem sortit de l'últim secretariat permanent, portem pocs dies en el càrrec, i el que no s'esperàvem és que estàvem acostumats com tracten els seus treballadors, Comissions Obreres i UGT, per a la multitud de conflictes que tenen, perquè estan fent eros i més eros els seus treballadors, el que no pensàvem que això també passaria a Unió d'Aquelles. Això per a mi m'ha sobtat moltíssim, no? El seu trenar, la seva història, doncs que ara vulguin fer aquestes retallades que diuen combatre, no? Doncs que les vulguin fer aquí. Doncs des de CGT de Catalunya dic que estem contentíssims com ha anat aquesta vaga, l'èxit que ha tingut, felicitar a les companyes i els companys perquè, d'un-hi-do, aquí, no sé, però l'assemblea serà un èxit de participació del que veig i que, no sé, cap endavant, i que els zeros, l'única manera de combar-los és així, o estan en assemblea o estan en el carrer. Quants centres de treball té a Groxarxa? A Groxarxa té aproximadament entre 23 i 26 centres de treball. 26 o 23? A tota Catalunya, eh? Sí, i a Lleida? Lleida té una dotzena. Som el gruix, diguem, de la majoria. La vaga està convocada el dia d'avui? La vaga està convocada entre el 13, 14 i 15. A tota Catalunya, també. Són 3 dies, eh? Sí. Parlaves en un principi, donaves alguna dada de vaga, que estàveu sobre el 75%? Estàvem parlant que el centre de Lleida, per exemple, el centre de treball de la piscina de Lleida, està al 75% de participació, Mollerussa també a un 75%, centre de Cervera també a un tant per cent molt elevat, però encara no tenim dades suficients per expressar l'exactitud de les de la secundació. Parleu, m'ha semblat, jo ja diria sempre que que sigui una mica de l'estructura de l'empresa, del que té d'estructura d'empresa. Ens ho podries concretar una miqueta més? Això, com parles d'estructura, què estem parlant? De càrrecs directius de pagesos que estan posant-se aquí? Estem parlant d'estructura del que és de l'empresa, la Societat Mercantil de la Xarxa. La Societat Mercantil de la Xarxa, d'aquests 178 treballadors, 46
estan reconeguts a l'informe d'auditoria com a directius i 132 estan reconeguts com a tècnics i administratius. Això ho diuen documents, però és que a més la percepció que tenim cada un de nosaltres a l'empresa és aquesta, és a dir, hi ha una estructura jerarquitzada de persones que no estan dedicades directament a la producció, estan dedicades a tasques necessàries també i auxiliars. Si no hi ha hagut una caiguda considerable d'ingressos, quina és la justificació per a prendre aquestes mesures des de 2012? La justificació per part de l'empresa és que hi ha hagut una rebaixa, com he dit anteriorment, en el que és l'obra pública, les contractacions d'obra pública. Això afecta al servei de defensa que tenim d'efectes per expropiacions, i també hi ha hagut una baixada en un tipus de subvenció que no són totes les de la PAC, sinó una partida que és el contracte global, que són, diguem, per entendre'ns, inversions per plans d'inversió. Curiosament, el que nosaltres sostenim és que aquestes mateixes argumentacions van ser utilitzades l'any passat, i així consta en les actes de les reunions, per justificar el descuelgue salarial i per, posteriorment, fer una taula salarial del conveni a la baixa, perquè va fer una rebaixa salarial del quart de l'inversió. Són aquestes mesures que l'any passat se'ns presentaven com a conjunturals i que la nostra opinió i visió és que no són conjunturals, que són estructurals i que, com que no s'han solucionat, acaben sorgint, acaben tornant a ser un problema. No sé si penseu si podeu encadenar un altre any de retallades si continuem baixant les subvencions. Per la informació que tenim, podria ser que l'any que ve, podria ser que l'any que ve no fos així, sinó que hi hagués una recuperació. I llavors, a més, també el problema és un, el problema és que a veure, si no tenim personal, si no tenim personal per atendre els clients aquest any, gran part del mercat aquest se pot perdre, perquè si a les oficines venen clients i no hi ha personal per atendre'ls i per explicar-los què és el que hi haurà aquí bé, si hi haurà noves línies, que hi haurà una recuperació, etc. Nosaltres el que pensem és que l'essencial és la prestació de serveis directes al client, i que el secundari seria la resta. Per què? Però no per cap qüestió a nivell ni personal ni a nivell d'altre tipus, sinó simplement el que no podem fer és a la nostra fàbrica és parar les màquines. Si parem les màquines, se para la producció de les màquines, no les podem parar. La resta d'estructura la podem temporalment reduir o la podem reajustar, podríem fer-ho si fos necessari, cal estudiar si és necessari, però clar, no podem si l'empresa se nega en banda a discutir de res més que no sigui un ERO que afecti els 29 tècnics un 50%, 26 tècnics un 30% i la resta un 12,5%. És a dir, com és un plantejament monolític, un plantejament que no escolta i que no respon. El perfil que has dit abans del treballador de la xarxa és una dona amb fills i reducció de jornada, és el majoritari? És un perfil majoritari. Hi ha una part molt significativa de treballadores que són dones. Si te fixes aquí, hi ha tres homes. Gràcies a una qual cosa, la majoria són dones, sí. Si aquesta vaga no té cap efecte, no sé si planegeu altres mobilitzacions. Pensarem fer altres mesures aliens per combatir aquest ERTO que ens sembla injust, injust amb la part proporcional dels treballadors i les afectats, i decidirem què fer posteriorment en aquesta assemblea. Farem ara. Tenim clar que no és un conflicte a curt termini, que és un conflicte a mitjà termini, perquè en realitat nosaltres el que estem lluitant és per la preservació de tots els llocs de treball. I per això entenem que si amb aquesta mesura d'ara no és suficient, doncs que hi haurà noves mesures, perquè està clar és que amb la llei actual de reforma laboral, l'ERO, si l'empresa